Hola, colla! No vos havia vist, estic així concentradíssima buscant animals pel cel amb els meus prismàtics. No, que no estic buscant pardals, estic mirant una miqueta més lluny. L'univers! Ui, sí, sí, no podeu deixar cara de sorpresa que hi ha molts animals que han viatjat a les estrelles. Què? Que no em creieu? Ara ho veureu. Enlairament preparat en 3, 2, 1... Quasi 15 anys abans que el soviètic Yuri Gagarin fera el primer vol espacial, un grup de mosques de la fruita van arribar a l'espai. En 1947 van ser llançades a una altura de 170 quilòmetres per a investigar els efectes de la radiació i van tornar sanes i estàlvies. Altres animals que han fet història en la carrera espacial són aquestes dues tortugues, que en 1968 van ser les primeres habitants de la Terra que van fer la volta a la Lluna. Afortunadament, les dues també van tornar sanes i estàlvies a la Terra. Què dic jo? Els penjarien una medalla, no? Jo no ho farien, que tenen la closca molt dura, eh? Tortugues, mosques... Les espècies més xicotetes van ser les primeres, però no les úniques que han viatjat a l'espai, no. Hi ha hagut molts altres animals més grans que són igual d'allunacinants. En 1963, Felicet, una gata de carrer de París, també va viatjar fins a l'espai. Va ser entrenada junt amb altres gats anomenats els astrogats, amb proves molt dures d'acceleració i sense gravetat. Esta astrogata va estar 13 minuts en la ingravidesa i va tornar a la Terra en paracaigudes. Tota una astronauta que té segells i tot amb la seua preciosa careta. Meu! Però els animals que més han viatjat per l'espai exterior són, sense dubte, els micos. El primer mico astronauta es va dir Albert i els Estats Units el van enviar a l'espai en 1948. A partir d'aquest moment, i com a homenatge a este pioner, tots els micos astronautes llançats pels americans es van dir Albert i van arribar fins a Albert 20. Jo crec que ja tocaria canviar-los el nom, no? Pau, el mico astronauta! Sona perfecte. Si hi ha dos animals astronautes quasi tan famosos com Neil Armstrong, el primer humà a xafar la Lluna, o Pedro Duque, el primer astronauta espanyol, eixos són un ximpanzé americà i una gosseta russa. Ham va ser el primer ximpanzé entrenat per a no només viatjar a l'espai, sinó per a poder manejar algunes palanques de la nau segons les llums que tinguera activades. I en 1961 va pilotar una missió de prova per a comprovar què sentiria després el primer astronauta humà que fera eixe mateix viatge. Però si hi ha un animal mundialment conegut per viatjar a l'espai, eixa és Laika, una gossa russa que es va convertir en el primer ésser viu terrestre en orbitar al voltant de la Terra. Després d'un dur entrenament, va ser elegida entre l'anomenat Esquadró de Gossos Cosmonautes i enviada a l'espai a finals de 1957 a bord de l'Sputnik 2. Es va fer tan famosa que el seu nom figura entre els astronautes més importants de la història i té monuments, carrers i places amb el seu nom. Tota una heroïna, esta Laika. M'acceptaran a l'escola on van entrenar Laika per anar jo també a l'espai? Laika, Laia... Si fins i tot els noms es pareixen. Però un segon. A l'espai, què mengen? Perquè jo això de menjar sobrets no ho veig massa clar. No.